Dolors Nadal ha estat la protagonista d'uns incidents que han obligat a suspendre la conferència que la candidata del Partit Popular havia de fer aquest matí a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. Una trentena d'independentistes l'han escridassat a l'entrada, on hi ha hagut els primers incidents amb els agents dels Mossos d'Esquadra de paisà que acompanyaven la candidata. Un cop dins l'aula, i quan Nadal es disposava a començar la conferència, una desena dels manifestants han aconseguit entrar i boicotejar l'acte. Davant la impossibilitat de protegir la candidata, els agents han optat per escortar Dolors Nadal fins a la sortida. El que constitueix el nucli fonamental d'una democràcia és respectar la llibertat dels altres, respectar la llibertat d'expressió de tothom. També vull dir que algú pot pensar que ser del Partit Popular no és fàcil, però també els vull dir que ser del Partit Popular és un orgull. És un orgull